es fa música en l'aire de Roma, dolces campanes sobre el groc suau dels terrats. Camino d'amagat entre els grisos carrers i l'aigua de les fonts em canta les cançons que abraçaren la infantesa d'Europa. Una ansia verde y un odio dorado arde en el seno de aquellas paredes. Contra la sombra, la luz ha cerrado todas sus redes. Esta ciudad no se aplaca con fuego, este laurel con rencor no se tala, este rosal sin ventura, este espliego, júbilo exhala. Puerta cerrada, taberna encendida, nadie encarcela sus libres licores. Atravesada del hambre y la vida, siguen sus flores. Niños igual que agujeros resecos hacen vibrar un calor de ira pura, junto a mujeres que son filos i ecos hacia una hondura. Pel meu amic tot és familiar. Va passejant per la cornitxa i pensa de què fugia i què ha trobat aquí, vora el clot perillós deixat per una abstracta fantasia brutal, monoteista. La vida continua arrossegant restes de mort, com les excavadores roseguen amb les dents al vell Beirut, com els nois les panotxes, amb la música de moda vora el mar més vell del món. Estimo la ciutat amb cor de ballesana, batejada amb aigües de l'Us i del Trent i conversions al Lifi i al Làmiat. Estimo alguns ciutadans. Venero la memòria de ciutadanes que de Montjuïc a Icària sé que cada dia em guarden. Estimo la ciutat perquè estimant sempre, per sempre més, s'hi guanya. Torna amb mi. Torna amb mi quan la nit sigui llarga i els núvols no gosin ploure, quan la por et mossegui l'ànima i les fulles caiguin en una tardor sense fi. M'ho deia sempre, no vaig tenir infància. No s'ho treia del cap. Vaig aprendre a escriure el meu nom al front. Lliscaven bales i lliscaven estrelles de sang quan jo aprenia a escriure el meu nom. No volia ser un peó qualsevol. I deia la mare, és un home plantós, llàstima que no sàpiga escriure. Tu has d'anar a escola, Antònia. No has de ser una ignorant com ton pare, filla. I el blavet dels ulls se li escampava per les galtes quan, diluviant, plorava la seva absència. Si en una de tus casas, Buenos Aires, me muero, viendo en días de otoño tu cielo prisionero, no me será sorpresa la lápida pesada, que entre tus calles rectas, puntadas de su río apagado, brumoso, desolante y sombrío, cuando vagué por ellas, ya estaba yo enterrada.
prisa y alcohol en las ruedas. Iré a Santiago. Mi coral en la tiniebla, iré a Santiago. El mar ahogado en la arena, iré a Santiago. Calor blanco, fruta muerta, iré a Santiago. Oh bovino frescor de cañavera, iré a Santiago. Escriu, com si mai no haguessis dialogat amb tu mateix i sempre t'haguessis vist des de lluny. Deixa en blanc gossos, gats i ocells, nimietats carregades de records, amics i somnis. Importa el preu, no el valor. Interessa el títol, no el contingut. El número de sabata, no cap on va ni qui es suposa que ets. Adjunta una fotografia amb l'orella visible. El que compta és la seva forma, no el que sent. I què és el que se sent? L'estrèpit de les trituradores de paper. Aquesta nit, a la llum infinitesimal de les estrelles, els arbres i les flors han estat escampant la seva fresca olor. Em passejo entre ells, però cap no se n'adona. De vegades penso que quan dormo dec assemblar-m'hi a la perfecció, els pensaments abaltits. Per mi és més natural ajaguda. Aleshores, el cel i jo conversem obertament i seré útil quan definitivament m'ajegui. Llavors els arbres sí que podran tocar-me i les flors tindran temps per mi.